Nosaltres votarem en contra dels pressupostos presentats avui en ple. A l'any 2021 doncs, estava en plena pandèmia, amb el que creiem que era un moment molt difícil. Vam entendre que generar uns espais de confiança per poder generar uns acords per després executar-los era important i així ho vam fer en contraprestació de la nostra abstenció del grup municipal. Aquest acord, que nosaltres enteníem en aquell moment de mínims, hi figuraven punts com l'educació de la plaça Alcalde Romeu, el servei de mediació de conflictes, el servei de recerca d'habitatges i borsa local, el segon pla de reactivació econòmica, la reactivació del centre històric al poble, etc. De les 8 accions acordades, cap d'elles s'ha executat tal i com havíem acordat i moltes d'elles ni tan sols s'han iniciat. Eso no es todo cierto. Es posible que haya indicadores que no se han llevado a cabo por 1000 motivos, pero la voluntad siempre ha sido cumplirlos. Una de las cosas que se solicitó era, por ejemplo, que hubiera una continuidad en los bonds, y los bonds han tenido su continuidad. Otra de las cosas era el tema de la Plaza Alcalde Romeu, lo cual también ha habido actuaciones al respecto. Son las ayudas sociales, las cuales han venido en formato de ayudas COVID por parte de Benestar Social. O sea, ha habido actuaciones pactadas y se han hecho en mayor o menor medida. En Navidad del año pasado, el alcalde les pidió que aportaran sus ideas sobre el presupuesto y primero lo que pidieron es el presupuesto. La idea es que sea un lienzo en blanco y que ustedes propongan lo que quieren incorporar, no nosotros le digamos lo que queremos hacer. I com s'ha dit, els pressupostos els havíem de negociar sense veure'ls. Presenteu propostes com a grup municipal i ja veurem si es poden o no es poden introduir dins dels pressupostos. Això no són formes de negociar res. O sigui, hem de negociar un document que no podrem veure fins al dia que aprovem? No té sentit. Haurem de saber quines són les vostres línies polítiques per tal de si amb les nostres aportacions, que seran minces dintre d'aquest pressupost a nivell percentual, si estem d'acord o no. Vam dir, ara fa tot just un any, i si el nostre vot en aquest sentit és una abstenció perquè és el nostre acord, si es compleixen aquests acords, després podrem continuar generant espais de confiança entre l'equip de govern i el nostre grup municipal. Us vam dir, ens encantaria poder-vos aprovar els pressupostos i això significarà que hem treballat conjuntament. Però això, desgraciadament, no ha passat, perquè la confiança que s'ha pogut generar durant tot aquest any ha estat que no s'han complert aquests acords que vam marcar per aquell 2021.